Vídeos infantils en valencià. Petoreta! I no oblides subscriure't al canal. Hola, hola! Avui vos duc un joc nou per a jugar. El monstre famolenc, de Goula. Anem a muntar-lo primer, perquè té un muntó de peces per a muntar. Anem a treure-les de la caixa i anem a col·locar-les en la taula. Totes aquestes frutes, verdures, els menjars, els aliments... A veure que es col·loquen en la taula, avui anem a jugar 4 amiguets. Joan, Paula, Carles i Martí. Montem el tauler. El monstre, que bonic ha quedat. Mireu quina boca més gran té. Segur que se vol menjar tots estos aliments. Però no l'anem a deixar. Guanyarà qui aconseguisca 4 aliments en la seva pizza. Comencem a jugar? Vinga! Molt bé, Joan! T'ha tocat una tomateta. A veure, Paula... Oh, Paula! Has guanyat un xampinyó en la pizza. Molt bé, un encisam. Hola! Joan ha tret ara un peixet. Ja té 2 aliments en la seva pizza. Oh, monstre! Crec que se'l va menjar. Ai, que se'l menja el xampinyó! A veure, Carles. Ui, també té fam, se va menjar l'encisam de Carles. Nyam, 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 nyam. Li toca a Martí. Martí ha aconseguit un tros de formatge per la pizza, molt bé. A veure, Joan. Ui, què li ha tocat a Joan? Un trosset de formatge, ja té 3 aliments, un només i guanya. A veure, Paula, també un aliment, que bé, un trosset de tomata per la pizza. Carles? També ha guanyat un aliment? No, era per a Martí, que m'he equivocat, un peixet. Joan pareixia que anava a guanyar, però mira, se l'ha menjat el monstre. A veure, un trosset de formatge per a Paula. I un tros d'encisam. Mira, Martí va guanyant un tros de xampinyó per a Martí. Li falta només un aliment. Oh, Joan, se t'ha menjat la tomata. Que fam té, quina boca més gran. Si és que se menja tots els aliments, mira't. També s'ha menjat la tomata de Paula. I també pareix, a veure, molt bé, una tomateta per a Carles. Martí, hola! Pareix que ha guanyat Martí perquè ha aconseguit el seu quart aliment. A veure, un encisam. I ja té un encisam, un xampinyó, formatge i un peixet. Enhorabona! Has guanyat el monstre famolenc. Mos vegem en un altre vídeo.